millorar la seguretat en l'àmbit escolar i reduir la percepció d'inseguretat de la comunitat educativa i el seu entorn. Aquest és l'objectiu del pla dissenyat pel Departament d'Interior i el Departament d'Educació de la Generalitat. Amb l'elaboració d'aquest pla es pretén reordenar les accions que ja es desenvolupaven a Viladecans i fer posteriorment una avaluació d'aquestes per determinar accions futures de prevenció. El pla de seguretat als centres educatius compta amb 6 eixos estratègics. Aquestes línies bàsicament el que fan és potenciar la proximitat amb els centres educatius, facilitar l'intercanvi d'informació amb altres operadors, tant de la Generalitat com de l'Ajuntament, mirar de detectar potencials riscos a l'entorn educatiu, no només al centre, sinó el que anomenem sota l'entorn, que són les rodalies o punts d'afectació educatiu sense ben bé el centre, i poder establir accions correctores i preventives. Aquest pla es fonamenta en el treball transversal de tots els agents implicats en l'àmbit educatiu, treball on els agents de proximitat dels Mossos hi juguen un paper molt important. Aquest pla precisament serà una eina per detectar les problemàtiques i el seu nivell de risc. Tot Viladecans està en un nivell C, això vol dir un nivell baix, vol dir que la seguretat a Viladecans està bastant garantida. Tot i això, a secundària, sobretot si parlem d'educació, sobretot a secundària, doncs hi ha moltes percepcions d'inseguretat o hi ha doncs, situacions més de risc. Llavors, doncs, és aquí on aquest pla contempla uns recursos més enllà del que doncs, fa uns anys hi havia, no? És evidentment important garantir aquesta seguretat tant per l'entorn del centre com pels propis alumnes a dintre. Aquest pla de seguretat als centres educatius quedarà integrat dins el conjunt d'accions que des de fa anys desenvolupa l'Ajuntament i la policia local.